La precarietat laboral és un fenomen estructural resultat d'enormes relacions de poder i polítiques que comporten una organització del treball injusta i relacions laborals desiguals. Vol dir treballar amb condicions de vulnerabilitat i explotació, tenir una manca de seguretat contractual, salari escàs i una gran inseguretat sobre les possibles prestacions o pensions futures, a més de tenir menys control sobre el temps i horaris de treball. És una situació tòxica, complexa, dinàmica i difícil d'entendre i de mesurar. La precarietat laboral podem entendre ocupació intermitent, subocupació i una renglera amplíssima de situacions laborals, totes les quals coneixem com a precarietat. Actualment podem considerar que la precarietat és enormement alta en algunes situacions laborals. Dones, joves, immigrants i obreres es troben en una situació del 90% en precarietat, mentre que, per altra banda, trobem que els professionals, homes de més de 30 anys i que no són immigrants i que treballen en una situació de feina professional, solament trobem una precarietat del 20%. A l'estat espanyol, la precarietat la mesurem mitjançant la inestabilitat en les relacions contractuals i de baixos salaris, el poc poder dels treballadors i treballadores per negociar les seves condicions de treball, l'elevada vulnerabilitat a patir situacions d'intimidació, discriminació o amenaça d'acomiadament, l'eliminació de drets i la falta o la mancança de poder perquè aquests es puguin complir. A l'any 2010, el 51,4% de la població espanyola estava precaritzada, el 83,1% en treballadors i treballadores temporals i el 40,3% en treballadors i treballadores estables. Això és un fenomen estructural, endèmic, que afecta a tots els treballs i a tots els sectors en major o menor mesura. Els últims 2 anys treballant en situacions realment límits, amb una sensació de que demà et fan fora i amb una por constant. La pressió d'aquests treballadors és bastant intensa i realment amb un tracte bastant que fa por. Porque hay gente que está trabajando con una nómina, pero que están trabajando durante 3 o 4 horas diarias, están cobrando 600 euros al mes y obviamente no se puede mantener ni a una persona y muchísimo menos a una familia. Si no trobo una estabilitat, segurament m'ho plantegi en sèrio a buscar treball a l'estranger, que perspectives del futur ho veig com el cel que s'està posant bastant negre. Uns empresaris que realment només fan la seva i miren per ells. A base de explotar y exprimir a la gente más desprotegida y más desfavorecida. S'han destruït, a part de molts llocs de treball, molts dels drets que van costar moltíssim d'aconseguir. Aquest gir social que tant necessitem i que penso que és possible, ¿no?, amb l'ajuda de tots. Esta situación en la que estamos no es irreversible y que además de que no es culpa nuestra, podemos cambiarla. I sembla que a poc sí que es veu una mica de llum al final del camí, del túnel aquest infinit. La precarietat laboral ha augmentat a l'estat espanyol en els darrers anys, passant del 48% al 2005 al 51% al 2010. La precarització desestructura en general la vida quotidiana, impedeix planificar el futur, genera inseguretat i patiment, frustració i exili econòmic, com hem pogut veure en alguns dels nostres testimonis. La precarietat laboral és també un procés de dominació que val la pena anomenar precarització, on els treballadors tenen tendència a acceptar l'explotació o l'autoexplotació. La idea de que és millor tenir una feina, per precària que sigui, que cap feina és una qüestió, és un tema que s'ha de qüestionar. La precarietat laboral pot afectar la salut i la qualitat de vida, les condicions de treball i també la situació familiar de les persones. La precarietat té un fort impacte sobre la salut. Ser precari en general vol dir ser fràgil, viure una vida insegura, envellir i morir abans de temps, viure en precarietat és veure els nostres projectes de vida frustrats.